Molt bé, doncs molt bon dia. Benvingudes i benvinguts a aquest debat en els candidats joves al Congrés i al Senat en les eleccions del pròxim 26 de juny que ha organitzat el Consell de l'Estudiantat de Castelló. És la primera volta que s'organitza un debat d'aquestes característiques i, per tant, en nom de la Universitat Jaume I, doncs volem felicitar al Consell per la iniciativa, per portar així al campus a les quatre formacions en els representants més joves, cap d'ells arriba als 30 anys, i per tant jo crec que estan molt pròxims en edat al que és el nostre estudiantat. Té la paraula el portaveu del Consell de l'Estudiantat, que farà una breu introducció i després ja començarem el debat. Muchas gracias, Paco. Bueno, mi nombre, para los que no me conozcáis, es Jorge Ribes Vicente. Soy el portavoz del Consell de l'Estudiantat de la Universitat Jaume I. Y bueno, quería hacer esta breve introducción como portavoz simplemente para dar paso a lo que va a ser el debate. Quería empezar dando las gracias a todas y todos los que estáis hoy aquí, porque bueno, soy consciente de que estamos en junio, exámenes para unos, elecciones el domingo para otros, es una fecha francamente complicada para poder estar aquí. Por eso quería daros las gracias por el pequeño esfuerzo que habéis hecho y deciros que creo que va a valer la pena. Desde el Consell d'Estudiantat llevamos dos semanas, tres, trabajando para que el debate de hoy sea posible y bueno, para que salga lo mejor posible. Hemos invertido todo este tiempo porque pensamos que es nuestra responsabilidad de alguna forma y utilizar todos los medios de que disponemos, que no son muchos, pero todas las herramientas posibles para intentar que el estudiantado o cualquier persona en general pueda generar una opinión crítica, una opinión propia, fuera de manipulaciones e imposiciones, para que en este caso pueda votar en función de lo que cada uno piense y crea más oportuno. Mirad, estamos en un momento muy, muy complicado. La desafección política es el día a día, desafección que personalmente creo que encuentra su máximo exponente entre nosotros, entre los jóvenes, y precisamente esta circunstancia que se ve acrecentada porque hace seis meses hubo unas elecciones que yo casi tildaría de fallidas en el sentido de que nuestros representantes, la gente a la que votamos, no consiguió ponerse de acuerdo, no consiguió formar gobierno, y eso precisamente ha propiciado que este domingo nos encontremos en una especie de día de la marmota, ¿no? Viviendo otra vez la misma campaña, las elecciones, otra vez lo que hace seis meses pasó. Y esto lo digo porque pienso que propicia aún más a lo que estaba comentando antes, a la desafección hacia la política. No obstante, es precisamente esto lo que más nos motiva para que intentar, como he dicho antes y ya acabando, utilizar todos los medios de que disponemos para que todos vosotros podáis generaros, si no la tenéis ya, una opinión crítica y propia sobre lo que queráis votar, porque pienso que es el mecanismo más transparente que existe y más directo, un debate plural con candidatos jóvenes, que al final es lo que se trata en la Universidad Jaume I. Y nada, espero que todo vaya genial y que se respeten los unos a los otros y que sea un debate útil para todos vosotros. Muchas gracias. Molt bé, Jorge, moltes gràcies. El debat està organitzat en quatre blocs. Els candidats i les candidates han fet prèviament un sorteig per a establir l'ordre de paraula. En cada bloc tindran tres minuts de paraula per intervenció. I entre el tercer i el quart bloc, que serà el definitiu, obrirem un torn de paraula amb el públic perquè els que esteu avui a aquesta sala pugueu fer les vostres preguntes, consultes o suggeriments a les candidates i els candidats. Comencem, per tant, en el primer bloc que ha estat establert en aquest debat, que versa sobre la llei i el pacte educatiu. En concret, voldríem conèixer les propostes de les quatre formacions respecte a la LOMCE i, en concret, en l'àmbit universitari, respecte al programa de 3+2 o de 4+1 d'organització dels estudis superiors. D'acord a l'ordre establert, en primer lloc la paraula a Maria Suc, del Partit Socialista. Moltes gràcies per convidar-me.
Gràcies. És la primera vegada que acudeixo un rector a un debat, encara que siga per a visitar-nos. Moltes gràcies. Bueno, llei i pacte educatiu. Primer que res, començar dient-vos que fa 4 mesos que estaguerem o que formarem part d'aquesta breu però intensa legislatura, el Partit Socialista va presentar una proposició per a la derogació de la LOMCE i va ser aprovada. Si actualment avui tenim que tornar a parlar i a reprendre aquesta postura és perquè, com sabeu, on costa ja l'altre de l'hemicicle, no varen fer possible que n'hi haguera un president socialista. I, per tant, avui estaríem parlant de la seva derogació, de quina és la formulació per a un pacte educatiu, però, malauradament, doncs, tornem a reprendre les nostres propostes o les nostres promeses electorals o el nostre programa electoral per a plantejar aquestes segones eleccions. Primer que res, destacar que nosaltres, en un govern socialista, el ministre Gabilondo sí va ser capaç d'arribar a fer un consens en tota la comunitat educativa, però no va ser possible doncs, perquè això se va produir l'últim any de legislatura i, per tant, el Partit Popular no se va voler sumar aquest pacte, aquest acord. El resultat és que, com sabeu, en aquests últims 4 anys del govern de Mariano Rajoy se va aprovar la llei, la LOMCE, i va ser una llei que, a més, no va estar consensuada per ningú representant de la comunitat educativa, ni per rectors, rectores, ni per sindicats, ni per representants d'estudiants. Per tant, tenim una llei que, per a que es feu una idea de lo que suposa, doncs vaig a llegir un paràgraf molt menut de la seva exposició de motius, perquè per a mi és molt significatiu els valors que transmet aquesta llei, que a més tots saben quines són les conseqüències de la seva aplicació. Un paràgraf molt menú diu en l'exposició de motius: se hace necesario generar la convicción de que el sistema educativo recompensa de manera transparente y equitativa el rendimiento que se logre en los objetivos educativos y que reconoce especialmente su contribución a la mejora del entorno. Evidentment, és significatiu perquè així estem parlant de meritocràcia, de nou, se tornen a implantar uns criteris que són de competitivitat, de rentabilitat o de meritocràcia en definitiva, i el que nosaltres, el Partit Socialista, volem és que no siga una qüestió de meritocràcia, sinó que siga que s'implanten els principis fonamentals per a una igualtat d'oportunitats, que tots els estudiants i estudiants puguen accedir a la universitat no per els seus recursos econòmics, sinó perquè tenen dret a fer-ho. No, i com sabeu, vosaltres així que estudieu, jo sempre dic que he tingut molta sort perquè en la meva època jo pagava 700 euros de matrícula i actualment el preu de les matrícules universitàries estan en 1.200. Per tant, ha impedit que molta gent accedisca a la universitat o que continuï els seus estudis. Gràcies, Marta, Maria. Per tant, nosaltres sí que abordem un pacte educatiu que creiem que és necessari i sobretot la derogació de la LOMCE. Gràcies. Gràcies. Molt bé, gràcies, Maria. És el torn de paraula de Jesús Almerón, el representant de Ciudadanos. Bon dia, en primer lloc. Moltes gràcies a la Universitat Jaume I per convidar-me a aquest debat. Nosaltres considerem des de Ciudadanos que és necessari arribar a un pacte nacional per a l'educació que compti amb el consens de tots els partits polítics, la comunitat educativa i els col·lectius socials, perquè per a que el pacte funcione s'ha de comptar a la comunitat educativa, que és qui realment coneix les deficiències. El que no és sostenible és el que ha passat els últims anys, on l'educació s'ha utilitzat com una arma llancívola d'uns partits polítics a uns altres. Nosaltres, quan parlem amb els col·lectius educatius, ens transmeteixen el seu desconcert i la seva inseguretat jurídica, així com la seva inseguretat en quant a despeses econòmiques, donat que cada vegada que es canvia el model educatiu s'han de canviar els llibres, s'han de canviar les diferents ferramentes amb què compten els centres educatius. Nosaltres volem arribar a un acord que mire cap al futur, a un acord que centri l'educació com a motor de canvi, un acord que pensi en les pròximes generacions, en el futur del país i no en el present dels partits polítics. Per tant, des de Ciutadans el que proposem en primer lloc en quant a una sèrie de mesures és una xarxa de llibres gratuïts per a aquelles famílies que no tenen recursos econòmics. En segon lloc, proposem també un banc de reciclatge de llibres, una cosa tan senzilla com el que ja estan fent molts centres educatius en quant als llibres per a reciclar i per a fer que famílies que no tenen recursos econòmics puguin accedir a l'educació, perquè l'educació és la millor ferramenta que té un país per a la igualtat d'oportunitats. L'educació s'ha d'utilitzar per a unir, no per a dividir. Una educació que ha de ser gratuïta, pública, de qualitat, sense taxes ni tarifes encobertes.
tinc que fer referència també a que nosaltres proposem una educació bilingüe i en el cas de les comunitats autònomes on hi ha més d'una llengua cooficial, trilingüisme, trilingüisme, perquè considerem que s'ha que l'educació s'ha de centrar, en primer lloc, en quant a la competitivitat, tenim que fer que les nostres universitats, que els nostres centres siguin competitius en la resta de països de la Unió Europea, però també tenim que defensar el nostre patrimoni cultural com a valencians, la nostra llengua. Tenim que ser competitius a l'hora que defensem la nostra llengua i la millor ferramenta que tenim per a defensar la nostra llengua és despolititzar-la, perquè la llengua no és bandera de cap partit polític, la llengua és bandera del poble valencià. Nosaltres, per tant, el que promocem és una complementarietat i un equilibri entre la defensa de la nostra llengua i, òbviament, la defensa dels interessos de l'educació espanyola i a l'hora de ficar-la al costat de l'educació de la Unió Europea. També vull fer referència en quant a l'AFP. Considerem que s'ha d'impulsar l'AFP a Espanya i s'ha d'impulsar l'AFP dual. Tenim que combinar formació en pràctiques perquè tenim que equiparar la formació professional a la universitat. N'hi ha formació que no s'estudia a les universitats i que, per tant, cobreix la formació professional i hem d'impulsar-la, hem d'augmentar les subvencions a la mateixa. I per últim, i fa referència a que apostem per un pacte nacional front al bullying i al ciberacòs a les escoles. Hi ha que crear un sistema de mediació escolar per a prevenir i resoldre aquests conflictes. En quant a l'OMCE, nosaltres considerem que hi ha que reformar-la. Nosaltres considerem que hi ha que estudiar els textos abans de derogar. Gràcies, Jesús. Gràcies per ajustar-vos al temps. És el torn de paraula ara de la candidata de la Valenciana, Marta Sorlí. Bé, moltes gràcies per assistir en plens exàmens a un debat on poder exposar les nostres propostes. En els últims anys hem vist com l'educació s'ha convertit en al final una educació de dos trajectes, una educació en la que la gent que té diners pot accedir de manera lliure a tot i que la gent humil, la gent senzilla, ens veiem cada vegada amb més impediments per a poder accedir a algo tan bàsic com l'educació pública, gratuïta i de qualitat. Per tant, s'ha creat una educació, com deia, de dos velocitats, una educació en la que cada vegada les beques són menys, en la que cada vegada les taxes de matriculació són més altes i en què cada vegada la gent humil, la gent treballadora, ens veiem abocats a tindre, inclús que compaginar la nostra educació amb treball, que moltes vegades amb les lleis d'educació que ens obliguen damunt a assistir de manera contínua a classe ens impedeixen, fins a molts punts, seguir estudiant. També hem viscut com la LOMCE generava una educació on es podia segregar per sexes, on es podia primar els interessos religiosos, els interessos de formació, i totes aquestes situacions han trobat per un govern de 4 anys del Partit Popular en el qual, d'una manera clara, s'ha legislat sense tindre absolutament en consideració ni a la comunitat educativa, ni a la societat, ni a les comunitats autònomes, ni a ningú. Simplement s'ha legislat d'una manera totalment ideològica, retallant drets a les persones i afavorint l'educació privada. Necessitem, per suposat, un pacte d'Estat, però necessitem un pacte d'Estat per l'educació que pugui perdurar. I per a perdurar no podem fer un pacte només a Madrid, hem de fer un pacte en què estiguin en compte totes les institucions, en les que tot el món estigui inclòs, les institucions, la societat, la comunitat educativa, que sigui partícip d'aquest pacte i que tingui què dir per a poder revertir aquest pacte després en la societat i per a que sigui un pacte realment que perdure amb el temps i que no ens trobem una vegada més renovant lleis educatives cada 4 anys, cada legislatura, depenent del ministre de torn i de la ideologia de cadascú. Ja ho hem vist com això s'està fent directament al Consell Valencià, com el conseller Vicent Marçà està aplicant, de fet, certes propostes que així es diuen, com la xarxa llibres per a garantir l'accés gratuït, està intentant construir totes les escoles que estan en barracons, i al final el que volem és que això s'extenga també a Madrid, que aquest tipus de política poguéssim portar-la allí i l'educació siga un dels principis fonamentals i no tinguéssim una llei on apareix antes la paraula competitivitat que la paraula dret, que és la llei que tenim actualment. En aquests 4 mesos hem tingut la sort de paralitzar el calendari de la LOMCE, no derogar-la, com deia la companya Maria, paralitzar el calendari, cosa que donava un primer pas per acabar amb aquesta situació que tenim, però hem d'anar més enllà i l'hem de derogar d'una manera clara i hem de fer un pacte educatiu que duri més enllà d'una única legislatura.
Molt bé, moltes gràcies. I per últim, en aquest primer torn, té la paraula el candidat del PP, Vicente Blay. Primer de tot, donar-vos les gràcies al públic, als assistents, al rector Vicent Climent i sobretot a Jorge, que del Consell de l'Estudiantat, que ha fet capaç, ha fet possible que avui estiguem tots així. I, per exemple, deixeu-me començar en xifres perquè s'han parlat moltes banalitats, s'ha parlat de la LOMCE, però quatre dades. En quatre anys l'abandono escolar ha passat de 2011 d'un 26% a un 19% en 2015, queda molt per fer, però està el camí marcat. Ha parlat Jesús Almerón, el company de Ciutadans, de l'aposta per l'AFP i l'AFP dual. Doncs bé, en els últims tres anys un 30% més d'alumnes han fet possible poder entrar en FP, un 400% més d'alumnes en FP dual. I després la meva companya del PSOE parla de la derogació de la LOMCE i d'un pacte educatiu. La derogació de la LOMCE, és curiós que des del PSOE parlen de la derogació de lleis educatives quan totes les lleis educatives menys la LOMCE han sigut totes baix el segell del PSOE. Totes les lleis educatives que han permès que este país estigui a la cola en creació d'empleo jove, han permès que este país siga líder en abandono escolar i en fracaso escolar. I també me pareix curiós que de Ciudadanos parlen també de la reforma de la llei educativa, no de la derogació per lo menos, quan l'únic model educatiu que apoya Ciudadanos en Espanya és el model educatiu del PSOE Andalucía, regió líder en fracaso escolar en la Unió Europea. Però bé, si parlem de la LOMCE, la LOMCE l'únic que buscava és dotar el sistema educatiu d'uns mecanismes per a que tots els estudiants espanyols estiguin en igualtats d'oportunitats en els estudiants europeus. Heu parlat del 3+2, i així la UGI ho saben. 3+2 no és una imposició de model, és un sistema que les universitats poden o no acollir-se a ell. És un sistema que busca també equiparar el model educatiu espanyol en el model educatiu europeu de les escoles superiors i que busca que els estudiants, per exemple, puguen, i aquests graus de 3 anys no tinguin el recàrrec econòmic de més de 150 milions per a les famílies que haguera suposat el quart any. I per últim, i el segon punt són les beques, però ja han tret a col·lació les beques, 250 milions d'euros més en l'últim pressupost en beques. La major partida pressupostària de la història en Espanya. 23.000 beques més de 2012 a 2015. 10.000 beques més Erasmus en els últims 3 anys. I per últim, el PSOE se vanaglòria de la seva llei d'educació. Quan Gabilondo, quan el ministre del PSOE va tancar les portes del Ministeri d'Educació i se van obrir en l'última legislatura del Partit Popular, hi havia un forat de 1.000 milions d'euros. Un forat en el qual el Partit Popular va haver de gestionar l'educació, en el qual el Partit Popular, pese a aquest forat, va aconseguir augmentar les beques, va aconseguir augmentar les beques Erasmus i va aconseguir que l'abandono escolar, com bé vos he dit, baixara en 7 punts en l'última legislatura. I per últim, aunque després... 10 segons. Parlaré després de l'empleo. Vale, moltes gràcies. A tu. Bé. Obrim, per tant, el segon bloc que tracta sobre el sistema de beques i la política d'igualtat d'oportunitats per a l'accés a l'educació. D'acord al torn de paraula establert, és el moment del candidat de Ciudadanos, Jesús Almerón. Bon dia. En primer lloc dir que per a nosaltres les beques s'han de destinar o s'han de veure com a un mitjà de garantia d'igualtat de condicions que tenen algunes persones per accedir a la universitat. Nosaltres considerem que s'ha d'establir un sistema de beques amb l'objectiu de garantir que cap persona quede fora del sistema universitari per motius socioeconòmics. Nosaltres creiem que s'ha d'impulsar un sistema ambiciós de beques d'igualtat i beques d'excel·lència. Les beques són un instrument crucial de mobilitat, de foment de l'equitat i d'incentius per a les pròpies universitats. Òbviament, paral·lelament a les beques d'excel·lència, oferirem un sistema de beques per motius socioeconòmics, per tal de fomentar la igualtat. Tenim que tenir en compte l'article 14 de la Constitució Espanyola, que assenyala que els poders han de garantir la igualtat de tots els ciutadans. Hi ha que fer, per tant, una revisió i racionalització de la política de beques. La política d'institut únic o internacional es centrarà en beques, salaris o ajudes complementàries per a la dedicació exclusiva. Els estudiants s'han de dedicar a estudiar, no a treballar i a estudiar alhora. Primer han d'estudiar i després s'han d'incorporar al món laboral. Nosaltres considerem per tal que s'ha d'apostar per un sistema de beques ambiciós, un sistema de beques real i un sistema de beques que també premi aquells, quant a les beques d'excel·lència, aquells que tenen els millors expedients acadèmics. Quan es parla de les beques, el company del Pere s'ha parlat de les beques, diu que ha pujat el número de becaris, sí, però és que ha avisat el 27%, la quantitat destinada a cada becat. També fa referència que les beques han d'arribar a tots, tant als que estudien a universitats públiques com als que estudien a universitats
privades, perquè nosaltres defensem la llibertat d'elecció, la llibertat d'elecció del centre. Podem estudiar on vulguem, la carrera que vulguem, i tenim els mateixos drets, perquè el dret a la beca és un dret de la ciutadania, no un dret d'un partit polític. Perquè te piqué un exemple que estem vivint en el cas de la Comunitat Valenciana amb el Consell, no, de dos persones en la mateixa renta econòmica, els mateixos rendiments, dos valencians que aporten igual a l'erari públic els mateixos impostos, però estudien a universitats diferents. Pues està de manera diferent, no? Perquè l'estudiant que estudia en universitat privada en el programa de beques de 2017 no tindrà dret a aquesta beca. Són diferents. Nosaltres el model que proposem és un sistema de beques que no distingueixi entre, sí, òbviament s'ha de fomentar i nosaltres fomentem l'educació pública, però tenim que defensar a l'estudiant, a tota persona que vulga estudiar sense distincions. Molt bé, moltes gràcies. És el torn de paraula de Marta Sorlí, a la Valenciana. Bé, hi ha un punt específic de educació pública i privada, no entraré tant en aquest tema, em centraré més en el tema de beques. Nosaltres tenim clar que les beques suposen un mecanisme d'equilibri en el qual, conforme deia antes, la gent senzilla puga accedir en igualtat de condicions a les mateixes oportunitats que la gent que té més capacitat econòmica, que puguem al final estudiar sense que la nostra situació econòmica siga un impediment. Això ha de ser el camí i la base de les beques. Hem de tenir en compte que no només la situació econòmica influeix en la nostra vida dins dels estudis, sinó que hi ha moltes situacions socials, familiars, que també influeixen, i per tant no creiem que les beques tinguin que ser simplement un sistema d'excel·lència, com deia el company, un sistema en el qual puguen continuar estudiant i se'ls subvencione els estudis a la gent que traga unes notes excel·lents, perquè això torna a generar una desigualtat entre la societat, torna a generar una desigualtat entre aquelles persones que per situacions socials no poden dedicar-se plenament als estudis i van a un ritme diferent, les persones que tenen diners, que poden anar al ritme que vulguin, i les persones que tenen molta capacitat, que sí que estarien directament incloses en aquestes beques. Per a nosaltres les beques són universals. El que han de fer és garantir l'accés. Per això s'ha fet molta demagogia en aquest tema, les nostres propostes són molt clares, ja s'estan fent, conforme deia abans, per part del Consell, i volem una vegada més aquesta política educativa que ja estem portant a terme a la Conselleria d'Educació, exportar-la també a Madrid. Volem que s'elimine la nota de tall per accés a les beques. Volem que hi haguen moltes més beques amb més dotació econòmica, volem que reduïsquen les taxes, no només les beques són importants, sinó que les famílies que poden de manera dificultosa assumir una matrícula han de tindre també un preu just per aquesta matrícula. S'han de reduir la diferència de taxes entre els preus de grau, les taxes de grau i les taxes de màsters, que generen un elitisme també en l'accés a màster. Molta gent de la que estudiem jo mateixa ens hem vist obligats a estalviar moltíssim per a poder-nos pagar un màster, ja que els preus actualment són astronòmics i el sistema educatiu ens obliga a fer aquesta formació posterior al nostre grau o a la nostra carrera universitària. I també volem que s'incremente el sistema de mobilitat, les beques de mobilitat en quantia i en número, perquè els estudiants puguem tindre mobilitat per l'estranger i tindre una millor preparació. Moltes gràcies, Marta. Vale, ho deixo ahí. Continuarem. Per tant, és el torn de paraula ara del candidat del PP, Vicente Blay. Moltes gràcies. La meva companya de la Valenciana ha parlat de l'excel·lència de les beques que ha comentat Jesús. Tinc que donar-li la raó ahir, és veritat. L'excel·lència no té que primar a les beques. De fet, la nota mitja és un 5,5. L'umbral de renta, per exemple, no ha canviat. I vos recordo les xifres que he dit abans, 250 milions, xifres del Ministeri, 24.000 beques més en 3 anys, 10.000 beques Erasmus més. I també parlava de que hi ha que tindre en compte la dificultat de les famílies a l'hora de fer front a aquestes beques. I té tota la raó del món. El principal sou sobre el que se construeix a l'hogar social és l'atur, és l'empleo. En aquest cas, 3,5 milions d'empleos destruïts en l'última legislatura que feien quasi impossible que l'entramat social se mantinguera, encara aixina 250 milions d'euros més en beques. En 2011, l'afiliació a la Seguretat Social dels recients llicenciats estava en el 43%,
ara està al 64, estava al 64 ja en 2014. Espanya crea 2 de cada 6 treballs que hi ha a la Unió Europea, un 75% dels treballs que hi ha a Espanya a dia d'avui són treball indefinit, per el mantra que després segur que escoltaré. I la política d'igualtat més important és l'accés a les beques, és l'accés al treball. De fet, el PSOE sempre ha dit que és el garante de la política d'igualtat, té tota la raó del món. La igualtat en el PSOE era que estudiant que treballava, estudiant que eixia de la universitat, era estudiant que anava directe a les llistes del paro, era estudiant que no trobava treball. Un 20% més l'han trobat en l'última legislatura. Per això se continuarà apostant per exemple, que els recient llicenciats no paguen l'IRPF el primer any, per una tarifa plana de 50 euros als autònoms, a la qual ja s'han acollit 4.118 castellonencs. S'apostarà per l'exempció dels treballs que passen de temporals a indefinits. I parlava del Consell, l'única beca que jo he vist a esta província del Consell és la beca que ha permès o ha impedit als alumnes de l'Alt Maestrat que tinguin autobús per anar al seu institut. L'argument era que no era obligatori per llei, tampoc és obligatori per llei pagar l'autobús de Raimon en 310.000 euros si l'han pagat, tampoc era obligatori per llei rescatar l'empresa Cars de Morella del seu president Ximo Puig en 140.000 euros i l'han rescatat. És ahí on ha d'estar la verdadera aposta per l'educació, en mesures com les que he comentat abans, en aposta per les beques, en aposta per l'educació pública sobretot, però també per l'educació concertada, que després parlarem, i en aposta per a que la gent que se forma, la gent que lluita per tindre un futur, després tinga la possibilitat de tindre'l en el mercat laboral. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. I conclou aquest segon bloc la candidata del Partit Socialista Obrero Espanyol, Maria Suc. Adéu. Jo sé que nosaltres som molt joves i no hem viscut les reformes educatives que s'han anat aprovant en aquests últims anys o aquestes últimes legislatures. Però jo sí que vols... Podria recomanar-vos la lectura de l'Observatori d'Educació que ha fet el Consell de la Joventut d'Espanya i així fa una valoració de totes les lleis que s'han aprovat. Si us fixeu, les lleis que han aprovat el Partit Socialista són, en primer lloc, la que va garantir l'educació obligatòria fins als 16 anys, una altra que va garantir la igualtat d'oportunitats, una altra que va considerar les beques com a dret, una altra que va ficar l'educació per la ciutadania per almenys tenir una assignatura que tractara temes d'igualtat. No és una utilització instrumental de l'educació, sinó evidentment se fa ideologia en l'educació, però sobretot el que intenta garantir-se per la nostra part és l'accés en igualtat d'oportunitats a l'educació, que al final és el que es fa ser a tots més igual. Tu no ens has clarificat si apostes per una educació de meritocràcia o de competitivitat o si apostes per una educació basada en una qüestió tan fonamental com és la igualtat d'oportunitats. Mireu, el sistema de beques per a nosaltres és fonamental. De fet, nosaltres portem en el programa que volem garantir les beques com a un dret, retornar a que les beques siguin un dret. No sé si recordeu la beca Sèneca, que ara està totalment desapareguda, o les beques MEC, tot això ha sigut retallat. I nosaltres ara, de fet, jo no vaig poder disfrutar d'aquestes beques. Parles de xifres, però no sé a quines xifres t'agafes perquè t'estarà referint de l'últim pressupost respecte del 2015, perquè en el total de la vostra legislatura heu retallat 257 milions d'euros, quan en la legislatura anterior, en un govern socialista, s'havien invertit 1.618.000 euros. Sinó que la retallada ha sigut substancial, la retallada de les beques afecta a un 27% dels estudiants i una xifra molt, molt, molt interessant, a més. Mentre vosaltres parleu de recuperació, n'hi ha 350 joves que estan en condició de becaris precaris, és a dir, que les seues beques o les seues pràctiques després del període universitari, que és pel que tots anem a passar i que jo de fet he concatenat 5 beques, entre beques d'IQT beca, pràctiques universitat, pràctica màster, beca Santander, una beca també en un altre ajuntament, he concatenat 5 contractes seguits d'aquest tipus de beques sense tindre dret com qualsevol altre treballador. Nosaltres apostem també perquè aquests becaris tinguin els mateixos drets que els treballadors i perquè no n'hi hagi un 61% de becaris que actualment està treballant de manera sobreexplotada en molts casos sense cobrar un euro. És que n'hi ha un 61% de becaris que està treballant sense cobrar absolutament res quan els empresaris es diuen no, però encara t'estic fent un favor perquè així no tot ho pots ficar en el currículum. Nosaltres això de fet és un compromís personal i un compromís del Partit Socialista. Volem que les beques siguin un dret per a garantir la igualtat d'oportunitats i d'accés i continuació dels estudis, però també que la condició de becari estiga definit, que tinguin els mateixos treballadors. Gràcies, Maria. Molt bé.
Perfecte. Hem arribat a la meitat de l'Equador del debat. Obrim el tercer bloc abans del torn de paraula amb el públic i en aquest tercer bloc anem a abordar l'educació pública enfront de l'educació concertada. És el torn de paraula de Marta Sorlí a la Valenciana. Bé, a mi em sorprèn com parlem de beques i ens fiquem a parlar d'ocupació. Hem vingut a parlar d'educació i parlem-ne d'educació i de les nostres propostes en educació i no les propostes en altres aspectes que tots els partits en tenim. En quant a la pública i la concertada, durant els últims anys i sobretot en els últims mesos hem vist com s'ha utilitzat la concertada, sobretot de manera 100% electoralista. Com s'ha intentat i com s'intenta fer veure que en un any de Consell s'ha d'haver revertit tot el que no s'han fet en 20 anys de govern del PP al País Valencià. I aquesta és la situació en la que ens trobem. El PP ens reclama haver revertit totes les seues polítiques nefastes de 20 anys seguits en un any de Consell. Les estem revertint amb temps, és el que toca. 20 anys costen molt de revertir, però s'estan revertint i a passos agegantats. S'han estat utilitzant els recursos públics com un negoci. S'han estat ficant diners en escoles de manera totalment ideològica i de manera totalment partidista per a poder traure rèdit electoral. Els diners, la concertada la va crear el Partit Socialista amb la intenció de suplir les possibles necessitats que tinguessin les escoles públiques. La idea és bona. Si no podem donar un servei, tot el servei des de la pública, treballem perquè se garantisca el servei universal i que això es pugui garantir per mig d'altres escoles que ja tenen les places creades. Què s'ha fet en els últims anys? Un negoci d'esta política que pretenia donar accés a tot el món a l'escola de manera pública. Per tant, s'ha fet un negoci absolutament. S'ha gestionat l'escola com un mercat i ens trobem en universitats privades, en escoles privades que fan negoci, que han estat fent negoci de la gent que tenien matriculada i que, a més, s'han estat aprofitant dels diners públics que es llevaven de beques, diners públics que es llevaven d'universitats públiques, al final diners públics que es llevaven de la gent que no podia accedir a una plaça privada i aquesta plaça privada traia doble rendibilitat. Per tant, front a una situació d'elitisme, igualtat. Igualtat davant a tots els nivells. Igualtat en l'accés, igualtat en la gestió dels diners i igualtat, sobretot, front a la llei. Ens hem trobat en els últims mesos com, en els últims mesos, sobretot en les últimes setmanes, com es fiquen les mans al cap perquè s'està exigint des del Consell que l'escola concertada complisca la llei. Cosa que hauria de ser l'habitual. El que no tindríem és que haver permès que durant 20 anys l'escola concertada fes el que vulgués amb els diners públics. Amb diners públics, igualtat front a la llei. Moltes gràcies, Marta. És el torn de paraula del candidat del PP, Vicente Blay. Sí, lo primer, si he parlat abans de treball, és perquè són les cotitzacions les que mantenen el sistema educatiu. I sense cotitzacions, sense que se genere treball a Espanya, és impossible mantenir tot l'entramat social. I bé, te conteste. No aposte per la meritocràcia, de fet ho he dit, un 5,5 és la nota de tall per a les beques, entonces de meritocràcia poca. I has parlat de l'educació ideologitzar l'educació, molt bé, el que és ideologitzar l'educació és que 2.500 pares a la província de Castelló l'any que ve no puguen escollir on van estudiar els seus fills. És que el Consell no permetisca, per exemple, compte el meu cas per a que no digueu, que la meva cosina passa del col·legi a l'institut i per el model educatiu vol estudiar al Santa Maria Vila-real, si algú de Vila-real el coneixerà. Enguany hi ha 72 places, l'any que ve hi haurà 54. Heu acabat en el districte únic, en Almassora, que és d'on soc, mitja Almassora té punts per estudiar en Vila-real, mitja Almassora té punts per estudiar en Castelló, un criteri molt equitatiu. 18.000 alumnes en la província de Castelló, 225.000 en la Comunitat Valenciana i 2 milions d'alumnes en Espanya estudien en educació concertada. Jo crec que les administracions estan per a garantir la llibertat i la igualtat de tots els estudiants, no estan per a marcar el camí educatiu que ha de seguir algú. I per això jo crec que suportar l'educació concertada i sobretot també la pública i de qualitat, però donar suport a l'educació concertada és donar suport a la pluralitat, és donar suport a la qualitat educativa,
i és donar suport, sobretot, a la llibertat dels pares per a decidir on estudien els fills. Eliminant el districte únic, el que vos comentava, fins a 15.000 famílies en la comunitat valenciana estudiaran on volen. 100.000 professors en Espanya treballen en un centre concertat. 2 milions d'alumnes al centre concertat. Per què hem d'acabar en el seu model educatiu? Per què des del Consell s'ha d'imposar el model educatiu en el que han d'estudiar les persones? Per això, quan es parla de realment garantir i assegurar l'educació i el model educatiu, jo crec que únicament se garantís si els pares tenen la llibertat d'escollir. És l'única forma de garantir-lo. I quan s'acaben en places, quan se fan baremos, no se redueixen les places directament, perquè ahir sou molt intel·ligents, se fan uns baremos, a diferència de l'educació pública, perquè les places en els centres concertats cada any siguin menys, perquè les places en els centres concertats vagin menguant i perquè els pares no puguin escollir el centre. I l'últim, que has parlat també del negoci que és la concertada. El negoci és per a les administracions. Un alumne d'una educació concertada, 2.900 euros a l'any. Un alumne d'una educació pública, 6.900 euros a l'any. I aquest és el negoci que té l'educació pública i l'educació concertada. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. És el torn de paraula de Maria Suc, del PSOE. Bé, de fet, així, des que governem, des del Consell, que la nota mitja ja no és un 5,5, afortunadament, per a poder accedir a una beca, sinó que és d'un 5. Això és garantir igualtat d'oportunitats a l'accés i també a l'accés d'aixes beques. De fet, gràcies també a la política del Consell i a la voluntat dels rectors de les universitats del País Valencià, s'han congelat les taxes universitàries. Això és garantir la igualtat d'oportunitats. I, a més, s'han incrementat en un 40% les beques des de també que n'hi ha hagut un canvi de govern. N'hi ha hagut una beca salari que, de fet, va eixir fa prop d'una setmana per al proper curs, que estarà dotada en 600 euros mensuals. Des que ha hagut un canvi en el Consell, que no se tanquen els comedors escolars, ni per a públics ni per a concertades també. I s'han garantit la xarxa llibres perquè tots els xiquets, independentment d'on visquen, perquè se donava la tessitura que en molts pobles amb govern socialista hi havia els llibres, eren gratuïts en les escoles públiques, perquè sense, independentment d'on visgues, tots els xiquets visguen on visguen, tinguen xarxa de llibres i tinguen llibres gratuïts, també per a l'escola pública i per a la concertada n'hi ha xarxa de llibres i n'hi ha llibres gratuïts, perquè volen garantir la igualtat d'oportunitats. Això és fer polítiques en base a principis d'igualtat d'oportunitats. Nosaltres no estem en contra de la concertada, de fet ho diem, però a nosaltres simplement és una forma de complementar tot allò que no pot assumir la pública, però evidentment el que no anem a fer és a no privilegiar els estudiants de la pública. El que no pot ser és que vinga Mariano Rajoy així a fer campanya, a manifestar-se a favor de la concertada, siguem president del govern, siguem president i que hauria de garantir tots els serveis públics, que no ho està fent. Per què no venia Mariano Rajoy fa 2 anys per a dir que n'hi havia 1.100 barracons o que se varen tancar en època del Partit Popular 600 aules? Per què ahir no ve? Perquè sí que ve a manifestar-se a favor de la concertada com si nosaltres ens haguem fet un atac. Jo crec que s'equivoqueu totalment, perquè nosaltres no estem en contra de la concertada, simplement que volem prestigiar i privilegiar a la pública, que per això ens presentem i per això representem el que és allò de tots els serveis públics i volem que siguin de qualitat. Jo acabo, simplement és això, destacar, a mi me sorprèn que parlen de per què, l'altre dia ho comentava Ximo Puig, diu, és que encara me preguntarem per què estem a favor de la pública, i dic, és que és al·lucinant, és que per què m'han de fer aquesta pregunta, és que és el que haurien de fer tots, no? I així, doncs mira, gràcies a que ha hagut un canvi, les coses estan funcionant, estem recuperant drets, els que s'havien llevat, estem sobretot tornant a recuperar les beques, estem, gràcies als rectors també, congelant i paralitzant la LOMCE, i sí que nosaltres en el Congrés aportarem la proposta de derogació de la LOMCE, que a més va ser aprovada per tots, en aquest cas Ciudadanos es va abstindre justament per aquest motiu. I repetisc, si actualment hi haguera un govern, o fa 4 mesos hi haguera hagut un govern, les coses hagueren canviat i vos hagueren contactat ara mateix així en quina fase de la tramitació està el pacte per l'educació, que tant necessitem. Gràcies, Maria. És el torn de paraula ara del candidat de Ciudadanos, Jesús Salmerón. En primer lloc vull dir que des de Ciutadans defensem la llibertat educativa. Cadascú ha de decidir on vol estudiar i com vol estudiar. Hi ha un article de la Constitució, l'article 27, que assenyala la llibertat d'educació.
Tenim que tenir clar dos punts de partida quan parlem de pública o privada. En primer, la necessitat d'una educació pública de qualitat i una educació que sigui forta i doni cobertura a les necessitats dels ciutadans. I segon, la llibertat d'elecció, necessitem la llibertat educativa, perquè, com ja ha dit la companya del Partit Socialista, són dos models complementaris, la concertada en ells perquè la pública no arriba a donar cobertura a les necessitats dels ciutadans i per tal ha d'estar ahí. I ha que donar la possibilitat a la gent que estudie on vulga. Ahí estem nosaltres. A les Corts Valencianes van proposar crear un mapa escolar que establira de quines escoles públiques disposem i de quines escoles concertades per veure la necessitat dels concerts o no. Defensem, per tant, òbviament, i coincidim tots, que hi ha que defensar l'educació pública, per suposat, però no es pot fer en detriment de la concertada. Privilegis públics sí, però privilegis a la pública en contra de la privada o de la concertada, pues considerem que s'ha de defensar l'educació en general. A Ciutadans no són partidaris de la reversió dels concerts educatius, com he dit abans, perquè aquests a dia d'avui són necessaris. La concertada neix per donar cobertura, com he dit abans, on no arriba l'administració i més del 50% dels nostres estudiants acudeixen a la concertada. També hi ha una cosa que ens preocupa a nosaltres, és, claro, quan es parla de derogació o en aquest cas de reversió de la concertada, és que no hi hagi un sistema alternatiu, perquè parlar de revertir la concertada sense proposar un sistema que doni cobertura a allò que la concertada està cobrint, pues no, em pareix descabellat. A banda de que n'hi ha que parlar també de què faríem en aquests professors i en aquests llocs de treball. A banda de la inseguretat jurídica que crea per a les famílies, que moltes vegades, i en molts casos, passa per exemple a València, al barri de Benimamet, on hi ha una oferta de col·legis públics i concertats, no hi ha places a la pública i per tant s'han d'anar a les concertades. No sé què faríem amb els xiquetes, m'agradaríem a Paterna des de Benimamet, perquè no és el cas de València, que conec més proper de ma casa. També preocupa prou que si el model que es vol implantar al govern d'Espanya és el model que s'està implantant a la Comunitat Valenciana, un model que el que fa és enfrontar l'educació pública a la concertada és greu. També el Partit Popular, quan parla de que està augmentant les beques, que està destinant més recursos, no sé, serà la política de retallades que ha fet durant els últims anys, sobretot en el que afecta la Comunitat Valenciana. I també vull dir que nosaltres el que volem és afavorir a l'escola, òbviament a l'escola pública, però el que volem és afavorir els estudiants sense condicions, vinguen d'on vinguen i estudien el que estudien. Molt bé, moltes gràcies. Obrim ara un torn de paraula en el públic. Les persones interessades, per favor, alceu la mà i passarem el micro. Es demanaria al públic, per favor, molta concreció a l'hora de fer la pregunta, que no es convertisca en un altre debat, sinó en una consulta concreta a algú dels candidats o als quatre candidats. Mi pregunta solo va dirigida a Vicente Blay, del PP. ¿Usted opina que los ciudadanos que votan, los votantes del PP de las provincias de Lérida, Gerona y Guipúzcoa deben dejar de votar al PP porque es tirar su voto a la basura? Porque son palabras de Rajoy, a ver si se aplica el cuento a sí mismo, ya que en 25 provincias pide que los votantes de Ciudadanos no voten a Ciudadanos para no tirar el voto a la basura. Entonces, la pregunta es concreta. ¿Los votantes del PP deben dejar de votar al PP en Guipúzcoa, Lleida y Girona porque es tirar el voto a la basura? Esa es la pregunta. Y yo te respondo fácil. Ningún voto es un voto a la basura. Ningún voto a ninguno de los cuatro partidos en esta ocasión que estamos aquí, democráticos, que se presentan por favor, a unas por elecciones. Por favor. Me has preguntado, te respondo. Le demandaría, ¿vale?, un poco de respeto. Ningún voto es un voto tirado a la basura. Cada uno, el 26 de junio, cuando acuda a su cita con las urnas, va a hacer lo que realmente su cabeza le dicte. Cada uno, cuando va a votar, tiene que ser consecuente con lo que vota. Entonces, no sé lo que ha dicho Rajoy, no conozco la realidad de esas provincias. Yo estoy en Castellón, en la provincia de Castellón, pero sí que le digo que ningún voto a ningún partido es un voto a la basura. Muy bien, muchas gracias. ¿Alguna otra pregunta? Sí, por favor, así. Bueno, también de manera primero, Alfonso. Después. No, primero ahí y después así. Sí, por favor. Hola, buen día. M'agradaria que aprofundiríeu en el tema de les taxes, ja que únicament Marta l'ha comentat un poc, però em sembla el més important i ni tan sols les heu comentades per damunt. Si el vostre partit guanyara, quina seria l'evolució de les taxes en aquests 4 anys? Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Si us sembla, comencem un torn d'esquerra a dreta i en tot cas, en les pròximes ho faríem d'una altra manera. Marta, per favor. Bé, jo ho he dit
Molt clarament, reducció de taxes és importantíssim, no només en grau, sinó també en màster, perquè tal qual tenim ara el 3 més 2 o el 4 més 1 ens obliga a estudiar un màster. Per tant, hem de reduir les del màster fins i les de grau, fins que estiguin al mateix nivell i a nivells, evidentment, d'antes de la pujada de taxes. Jesús? Jo també he dit que estem a favor ho he dit abans, de baixar les taxes universitàries, però també proposem que les taxes universitàries haurien de ser iguals o similars a totes les universitats, perquè el que no pot ser és que la Universitat de València tingués un preu de matrícula a la Universitat Pública de València de 900 euros i que marxés a qualsevol universitat pública de Madrid i la mateixa universitat et costa 3.000 euros. Considerem que n'hi ha que baixar les taxes, però hi ha que estudiar, no solament les taxes, n'hi ha que baixar el preu de les matrícules universitàries, perquè és exagerat. Quan es parla, per exemple, del 3 més 2, pues, com coincideix que en el llarg, no és que el 3, els 3 cursos de grau et costen un preu i el màster et costa més que els 3 cursos de grau. Per tant, n'hi ha que revisar el sistema de taxes, baixar les taxes i també estar en un altre mecanisme per a les matrícules universitàries. Molt bé. Maria? Bé, jo sí que m'he referit, de fet he ficat el meu cas personal de lo que pagava jo i de lo que s'està pagant ara. També he dit que actualment des del Consell s'han congelat les taxes universitàries i s'ha rebaixat la nota mitja per a poder accedir a les beques. Per supost, nosaltres el que volem és rebaixar les taxes universitàries perquè està fent el que passa en molts casos i en molts... Jo ara, perquè ja no estic estudiant, però tinc companys i companyes que no han pogut matricular-se d'un curs sencer perquè no poden pagar-se tota la matrícula i, per tant, a més, se'ls impedeix accedir a les beques perquè t'has de matricular de tot el curs. Nosaltres el que volem és rebaixar les taxes, però sobretot el que tenim que fer és entendre i fer una llei, una nova llei educativa que, a més, estiguen d'acord els rectors i els representants dels estudiants. És fonamental i, repeteix, gràcies a ells no s'està aplicant la totalitat de la LOMCE i gràcies també a que així en el Consell s'ha paralitzat la LOMCE. Però, evidentment, reducció de taxes i, sobretot, el que no podem permetre és un canvi de model del 4 més 1, del 3 més 2, que suposa totes les matrícules de màster ara un increment exponencial de lo que suposa el preu del crèdit. De fet, això no és que estiguem nosaltres en contra, sinó que els propis rectors tampoc volen aquest sistema perquè la gent no pot suportar la quantia del crèdit que valen els màsters. Molt bé. Vicente. Vale, jo te conteste ràpid i aprofite i també li contesta a Maria. Si Rajoy no va vindre fa 2 anys és perquè estava gestionant per a arreglar el forat que va deixar el Partit Socialista a Espanya, que estava en Grècia i ara creixen més que Alemanya. Per això, ell ho ha dit moltes voltes, igual se va enganyar i estava tancat al despatx. Igual se va enganyar. La reducció de taxes i també les polítiques educatives. Moltes de les polítiques educatives que el Consell ha dut a terme, moltes han fet, per exemple, en els 2.000 milions del FLA que el govern central ha transferit a la Generalitat, diners que sense la recuperació serien impossibles. I claro que hi ha que apostar per la reducció de taxes. És imprescindible que l'accés a l'educació se garantisca, però és imprescindible també garantir la viabilitat de l'entramat educatiu. I abans, en el forat de 1.000 milions d'educació, en la tassa d'atur que va deixar el Partit Socialista i en les caixes esquilmades de la Seguretat Social com estaven, era impossible mantindre'l. Per això ara s'està apostant com s'està apostant de nou per l'educació i per les beques quan hi ha diners en la caixa per a poder apostar per elles. Molt bé. Teníem una altra paraula així, després així, després allà. Així és el company de la camisa. Moltes gràcies. Primer, felicitar pel debat. Gràcies. Seria una pregunta, sobretot, per a que responguessin els representants dels partits que conformen el Consell. A partir de la impossibilitat de dur a terme les pràctiques en hospitals públics, és cert que s'ha establit una transitorietat per als alumnes que ja estaven matriculats prèviament al curs 2016-2017. S'ha establit, si no m'enganye, que aquests alumnes, que les pràctiques les duran a terme realitzant convenis, particularment la institució privada, la universitat privada, amb l'hospital públic. Aquests convenis actualment ja estaven firmats. Entonces, què és el que passarà si aquests convenis s'anulen? Quina alternativa se té prevista? I si no hauria sigut millor, per tal de no generar inseguretat jurídica, deixar que almenys s'esgotaren els convenis i generar una moratòria de que no se puguen generar més per tal de dur a terme el que vostès volen. Moltes gràcies. Molt bé. Per tant, Marta. Bé, el conseller Marçà està
gestionant l'educació, primant els serveis públics, que repetís, ho he dit moltes vegades en les meves intervencions, repetís que hauria de ser lo normal. Els diners públics es destinem a serveis públics i no a empreses privades. Les universitats privades són empreses. Són empreses privades que trauen de manera totalment lícita, que vaig a per davant, trauen una rendibilitat econòmica de donar un servei educatiu. Perfecte. Hasta ahí estem d'acord. La qüestió està en què fem amb els diners públics que s'inverteixen en aquestes universitats privades, diners que s'estan traent de l'educació pública, que és la que té que estar sustentada amb diners públics. En la situació en què estem és en què unes persones que paguen una matrícula en una universitat privada que no té cap tipus de mesura de correcció en les places, més que la mera oferta i demanda del mercat d'estudiants en aquest cas, reben uns diners per una matrícula i després fan i ses pràctiques de les quals s'han matriculat i han pagat a una universitat privada a un servei públic de manera gratuïta. Per tant, què estem fent? Vull dir, és totalment il·lògic que estiguéssim donant diners donant places gratuïtes a la privada, que a més està traient un rèdit econòmic, quan els estudiants de la pública moltes vegades s'estan quedant fora d'aquestes places. Hem de garantir que tots els estudiants de la pública puguen accedir i si després s'obren places i hi ha convenis, perfectíssimament, que accedeixen els de la universitat privada també, però primer els de la pública, que són els que no se trau un rèdit econòmic. La pregunta és la transitorietat que han establit, que s'haurà de fer en conveni per als alumnes que ja estaven matriculats, que no tenen culpa. No ho dic jo, ho ha dit el Consell Massat. Efectivament, i es farà d'una manera transitòria. Tu mateix ho has explicat, n'hi ha una moratòria per la qual es farà mitjançant convenis. S'han de tornar a establir aquests convenis. Doncs es faran els convenis, ja està. Vull dir, es faran els convenis. Si té alguna alternativa, però si no se'n poden donar a terme. Que si no se'n poden donar a terme els convenis? Fer un conveni costa sentar-se i fer un conveni. Vull dir, no sé si has fet mai un conveni, jo he treballat en alguns ajuntaments i he fet convenis i consisteix en sentar-te a una taula, fer una taula de negociació, escriure un document i signar-lo. Com que la pregunta anava adreçada a les dues formacions que estan representades al Consell, crec que la candidata del PSOE... No, simplement la transitorietat es refereix a que aquest curs, evidentment, si han obtès eixa plaça en un hospital públic per a fer les places, per a fer les pràctiques, l'acabaran. Després, en el pròxim curs, intentarà complir-se la llei, perquè des de la Conselleria de Sanitat i d'Educació el que s'ha pretès és que se complisca la llei. L'altre dia estàvem en un debat també en la Universitat de València i també estaven tots els representants polítics i en el mateix torn de preguntes, i de fet molts que esteu així estàveu allí també, ho vareu sentir, un estudiant de Medicina que es va quedar fora de les pràctiques en un hospital públic perquè estava copat ja per estudiants de la privada, i ella deia, jo tre la meva nota, jo he pogut accedir gràcies al meu esforç a la meva carrera, i de fet sol·licita les pràctiques en un hospital públic que ja portava 5 hospitals xafats i aquí me vaig quedar fora perquè n'hi havia estudiants de la privada. No és cap privilegi que un estudiant de la pública vulgui fer les pràctiques en un hospital públic, és un dret, i per tant a més d'un dret s'ha de complir la llei. Dos institucions no poden estar donant pràctiques en un hospital públic i al mateix temps en un hospital pràctic privat, i a més la llei d'incompatibilitat diu que el personal laboral d'un públic no pot donar docència en un hospital privat. Per tant, simplement és complir la llei, la transitorietat serà fins a este curs, el proper s'establirà el criteri de places d'una manera diferent, simplement agafant-se els drets que tenen els estudiants de la pública, pel que estava passant és el que s'estava comentant. Tu estàs pagant, alumne de la universitat privada, unes matrícules i uns crèdits per les pràctiques, però és que la teva universitat privada no està pagant la quantia corresponent a aquestes pràctiques a l'hospital públic. Per tant, s'estan lucrant d'aquests diners. En canvi, en la pública això no passa. Tu fas les pràctiques i aquests diners es reverteixen a l'hospital públic. Simplement és complir la llei. Crec que ha quedat clar. Teníem una paraula demanada per ací. Demanaria un poc més de concreció en les respostes per a poder donar més torn de paraula al públic. Bueno, sí, la pregunta que vaig a fer és una pregunta que vaig fer l'altre dia en València, però és sobre la formació professional dual. El representant del Partit Popular ha dit que ha crescut el nombre d'estudiants que accedeixen a la formació professional, però no hi ha que parlar de quants estudien, sinó de la qualitat d'esta. La qualitat és pèssima, és molt pèssima. És
un poc vergonyós que els representants del PP vagin a fer-se fotos als centres de formació professional dual sense conèixer verdaderament els que estudiem en això, que la qualitat estigui molt pèssima. Vull dir, són 400 hores quan acabem l'any i mig d'estudis en una empresa però, o en un ajuntament, però és que no estem exercint allò que hem estudiat, de poc servir. Sí que en el currículum queda molt bé, però si no vas a treballar de lo que has estudiat, de poc te va servir en un futur. Entonces, m'agradaria saber l'aspecte que proposen. I de fet, un altre problema són els barracons, que estudiem en barracons i unes condicions pèssimes que també afecten els nostres estudis. Tot m'agradaria saber els partits polítics a l'aspecte del que pensen. Molt bé. Si us sembla, fem un torn invers al que hem fet abans i, per tant, Vicente Blay del PP. Sí, comença. Són 3-4 anys, si no m'equivoco, des que està implantat realment el model de formació professional dual. És veritat que té molt a millorar, és veritat que hi ha que treballar molt per a fer-ho, però és veritat que és ara, ha sigut este govern el que ha apostat realment per aquest model formatiu. Me parlaves dels barracons i t'entenc, jo he estudiat en Almassora, en un col·legi en barracons, he estudiat en un institut en barracons, i és veritat que cada volta que l'aposta per l'educació, l'aposta per les instal·lacions educatives, se té que redoblar. És veritat que hi ha que treballar tots, quan hem parlat del pacte educatiu que hem comentat, tots els partits, en mínims i sense confrontació, per atraure el debat educatiu i per apostar realment per aquestes vies de fórmules de formació. Però és veritat que el camí està marcat, que hi ha molt que treballar. Necessari treballar junt a tots els agents educatius, professorat, alumnat, per a continuar per el camí marcat i continuar millorant. I el teu cas particular no sé què estudies, sí que és veritat que hi ha xifres que en torn al 60% de les persones que estudien formació professional dual els 12 mesos següents troben treball. És veritat que aquest treball pot ser que no siga com el que volen, desconec el teu cas. És veritat que hi ha que continuar apostant i redoblant esforços perquè aquest treball siga cada volta de més qualitat i més estable, però crec que és una realitat que el sol sobre el que s'està construint i aquesta idea de formació professional dual és el correcte i que ara hi ha que treballar i millorar per a que i s'entramat de formació professional dual millore i alumnats com tu tinguin més oportunitats, tinguin millor formació per a eixir al mercat laboral i tindrem més oportunitats, que al final tots passen per les universitats, pels instituts o pels mòduls o per la formació professional en un únic objectiu, que és a la llarga o a curt termini tindre una estabilitat laboral i tindre una remuneració. Gràcies. Maria. Per a nosaltres és fonamental invertir en formació professional. Actualment el sistema de formació professional dual no està plegant a l'alumnat. De fet, no n'hi ha fàcil accés, no estan especificats els mòduls de formació professional i tampoc s'equipara a lo que és la segona part, no? La dualitat d'aquest sistema de formació, que és la empleabilitat o l'ocupació referida a la teua pròpia, als teus estudis que acabes de cursar. Per tant, jo no considero que siga el millor de sistemes, perquè s'està veient que no arriba a l'alumnat i a més no té eixa efectivitat. Però nosaltres sí que volem apostar per la formació professional, creiem que és importantíssim perquè a més crea grans especialistes i professionalitza certs sectors del treball. En quant als barracons, no són barracons, són contenedors de barco i repeteix que fins a fa res n'hi havia 2.100 barracons en l'actualitat i un cas de corrupció com és Tiexa, que a més se lucrava una empresa pública que per tal de fer obres públiques, se suposa, se lucrava d'aixòs contractes il·lícits a través de mossegades en els contractes. Nosaltres, per a revertir aquesta situació, és importantíssim tindre un govern aliat en l'estat espanyol, sobretot perquè nosaltres no volem dependre d'un fla que ens cobren interessos o no, depenent si deben diners o no. Nosaltres no volem un crèdit, nosaltres volem el finançament que es correspon, perquè és fonamental per a garantir aquesta dotació o aquesta inversió en educació, però també en sanitat i en altres sectors públics o serveis públics, que per a nosaltres serà el principal objectiu que tinguem només en l'entrada d'un nou govern, un finançament just. Moltes gràcies, Maria. Jesús. En quant a l'AFP, la postura de Ciutadans és clara. Apostem per l'AFP dual, una AFP que combine, òbviament, formació i en empresa. Considerem que s'ha d'apostar per la posterior incorporació a l'empresa, perquè s'ha de professionalitzar els estudiants d'AFP. L'AFP arriba, o com ha dit Maria, té moltíssimes especialitats i fa falta, perquè n'hi ha cursos que es fan a l'AFP que no es fan a les universitats.
y consideren que hay que hacer una aposta ferma. Cuando el Partido Popular para la AFP, yo me agradaría que me explicaran en qué han invertido en la AFP. Pero bueno, y en cuanto a los barracons, pues la tía ya van a hablar en el anterior debate, el tema de CIEXA, les dades pues son asoladores. No sé si a la ciudad de Alacant va a arribar a facturar de 9 milions d'euros només en sobrecostos ja. En cuanto a la intervención de la Generalitat Valenciana, ha detectado un sobrecost de 1.130 milions d'euros en la construcció de centres educatius a la Comunitat Valenciana. Quan el Partit Popular parla d'educació i de que aposta per els barracons, pues primer haurien de descomprar cap a dins. De manera que és que vamos més allà. S'ha calculat per intervenció de CIEXA que la liquidació del contracte de CIEXA ha costat un 36,07% superior de la que ha suposat la contratació per part de l'administració pública. De manera que la liquidació ha suposat 1.304 milions en compte de 2.040 milions. En quant a la nostra postura, òbviament, n'hi ha que llevar-ho. Jo vaig estudiar també a un col·legi públic, a Llíria, batxillerat, un col·legi públic on va caure un sostre d'un barracó, quan governava el Partit Popular, no ara, quan jo estudiava. I va caure el sostre del barracó on jo estudiava. Era una aula d'aquestes prefabricades, que es pareix una granja de conills, perquè és més o menys igual el material, i òbviament n'hi ha que treballar tots junts per a evitar que aquestes coses tornin a succeir. Molt bé, moltes gràcies. Marta? Bé, efectivament, l'AFP dual no està arribant, no té aquesta segona part d'incorporació al món laboral, per tant, s'ha demostrat un projecte fallit, s'ha demostrat, un model educatiu que no té la repercussió que es pretén perquè es fa d'esquenes a la comunitat educativa i no es fa comptant amb totes les institucions, amb el professorat que al final, i amb els estudiants, que al final són les persones que millor saben quines necessitats tenen per a poder continuar. Per tant, necessitem un sistema FP que funcione, que professionalitzi certs sectors del mercat laboral mitjançant el diàleg, el consens i el pacte de tots els sectors educatius, que no s'ha fet durant aquests 4 anys, que la LOMCE no ho ha aconseguit i estem pagant els plats trencats d'un model total fet d'esquenes a la societat. En quant als barracons, des de la Conselleria d'Educació Vicent Marçà està traient ja els plans per a construir totes aquestes infraestructures educatives que falten per construir. És fonamental, és totalment inadmissible que s'estiguessin enriquint a costelles de que la gent estudiarem en barracons, i hem d'acabar amb aquest model educatiu, hem d'acabar amb un model educatiu i social en el qual la gent que estava al govern es dedicava a suplir els seus interessos personals i els dels seus amics, i hem d'apostar per un model realment pensat per a la gent i realment social. Molt bé, moltes gràcies. Teníem un torn de paraula demanat al Fons, primer. Sí, buenas. Volviendo al tema de las prácticas en medicina exactamente, quería hacer un apunte a María y decirle que en este momento cumplir la ley para las prácticas en medicina significa que la gente que estudia la privada y la gente que estudia la pública tiene la misma preferencia para hacer las prácticas en la pública. Cosa que en 2 años, por la evolución del grado de medicina de la UGI, va a ser imposible. Porque no va a haber espacio suficiente para los dos grados, tanto el público como el privado, de hacer las prácticas en la provincia de Castellón. Entonces, mi pregunta para todos es, ¿qué va a pasar? ¿Se queda la pública, se queda la privada, se quedan las dos, siendo que no van a caber las dos? Y otra pregunta a Vicente, me gustaría que me explicaras, cuando has dicho que ahora la caja está llena, ¿a qué te referías? Me refería a lo que he dicho, a la caja de las administraciones. La caja, el entramado social, no está llena, pero no está esquilmado como estaba antes. El entramado social sobre el que se mantienen pensiones, educación, sanidad, que hace, se llegó con un agujero, hablaban ellos de 15.000, pareció un agujero de 90.000 millones. Es verdad que se han tomado medidas impopulares, lo reconozco. Vicente, perdona, creo que está contestada. Si os parece, vamos a dar respuesta a la pregunta concreta de medicina. Por centrarnos el debate en el ámbito educativo y universitario y no derivar a temas de política general, que creo que no es el objeto del... Vale. Per tant, tornem de nou a un torn de paraula en el que, des de l'esquerra a la dreta, li contestem concretament a la pregunta de què se farà a Castelló respecte a l'estudiantat de medicina de la pública i de la privada, perquè els dos no caben als centres públics per a fer les seues pràctiques. Bé, jo crec que el conseller Massau ha deixat clar prioritat de la pública a la pública.
simplement, vull dir, hem de fer un pla de transició, evidentment, perquè no podem deixar, com deia el company, a la gent que ja té unes pràctiques aprovades en el limo i pegar-li una pata al cul, perquè això no és la nostra manera d'actuar. La nostra manera d'actuar és legislar i governar pensant en el benestar de la majoria, però blindant els serveis públics. Per tant, prioritat de l'estudiantat públic que pugui fer les pràctiques als centres públics. Jo no conec bé la situació de la UGI a Castelló perquè no estudia aquí, tot i que considere que el que té que primar són els altres estudiants, estudien o no estudien, i ho torni a dir, hi haurà que articular un mecanisme per a que cap estudiant es quedi sense poder fer les seues pràctiques, però primar privilegis a una universitat i en contra de l'altra considere que no. Molt bé. Maria? Bueno, repetís que no són privilegis, és un dret que s'ha de complir. Volem que s'apliqui la llei, preferència a l'estudiantat de la pública, i si n'hi ha places o si se poden produir més places, pues que entren des de les altres universitats. Jo, en matèria de la privada, s'han proposat convenis per a que aquestes persones que han estudiat al CEU a Castelló, enfermeria o que van estudiar medicina, tinguin l'oportunitat d'accedir al món laboral, d'accedir a unes pràctiques. Sí que és veritat que hi ha que apostar fermament primer perquè la gent que estudia a un centre públic tingui l'accés als hospitals. La meva novia és infermera, treballa a l'hospital. La quantia de persones que treballen a l'Hospital General de Castelló fent pràctiques des dels dos centres i que se complementen sempre ha sigut molt enriquidora. Hi ha que continuar per aquesta fórmula de que la gent que se forma i la gent que busca una oportunitat laboral per obrir-se pas en el mercat, la tinga. I un únic apunt, per el que han dit, un únic apunt. M'estranyava, i me dol que jo ho entenc, m'estranyava que no és que era el tema de corrupció, així al final, han parlat de CIECSA, se'ls ha oblidat parlar dels 3.000 milions d'esparats d'Andalusia. Bueno, jo crec que el debat... Però... Vicente, anem a mantindre, jo crec que el debat s'està desenvolupant en molta correcció, vos ho agraeix a tots. Vale, vale. I centrat només en l'àmbit educatiu, que és el que avui ens reuneix. Crec que tenim un torn de paraula per així. Sí. A veure, mi pregunta és per a Vicente. Bueno, són dues preguntes. La primera és, ¿conoces lo que es el MECES? No. Vale, pues entonces no te voy a hacer la segunda pregunta. Es que, a ver, estás hablando del 3+2 para equipararnos a Europa, pero es que, en verdad, en vez de seguir con el 3+2, primero hay que equiparar el MECES. Por favor, míratelo, porque ahí es donde parte la equiparación con Europa. La pregunta. Vale, muchas gracias. Bueno. ¿Tenía más que una otra pregunta? ¿No? Sí. Bueno, pues yo en mi caso estudio en la universidad privada, pero no porque quiera, sino porque la universidad pública pues no ofrece lo que estoy estudiando actualmente. Entonces me gustaría saber, bueno, mi padre me paga los estudios con un esfuerzo y tal, entonces si ahora retiráis las becas a los estudiantes de las privadas, no sé qué proponéis como alternativa para que, como yo o muchos, pues podamos ir estudiando. Molt bé. Obrim el torn a l'inrevés, Vicente. Vale. Home, jo crec que, com ha dit el company de Ciutadans, sí que hi ha que garantir l'accés a les beques, l'accés a l'estudi. Hi ha que primar que les persones que tenen una renda més baixa, que els pares fan el sacrifici per a que estudien, tinguin i ser accés a les beques i accés a gratuït, i que, independentment dels centres que estudien, però sí primar la gent que fa l'esforç, la gent que estudia en un centre públic, tinga la possibilitat d'accedir a les beques, com hem comentat abans, sense marcar diferències, sense establir si s'està estudiant en un centre privat o en un públic, perquè hi ha que garantir sempre la llibertat i la igualtat de tots els estudiants en un entramat educatiu que hi ha i en el que se reconeix que qualsevol persona que se forma en una universitat, tant siga pública com privada, té els mateixos drets i les mateixes obligacions a l'hora després d'accedir al mercat laboral. Molt bé. Maria? Bueno, és veritat, nosaltres volem garantir un sistema de beques que sobretot benefici o puga ser sol·licitat per persones que estudien en la universitat privada. També hi ha casos d'estudiants de medicina que no arriben a la nota per estudiar en la ciutat on viuen i se'n tenen que anar a Reus o se'n tenen que anar a altres llocs d'Espanya per estudiar. Evidentment, nosaltres no podem... Bueno, jo no sé si seria sostenible crear un sistema de carreres, no, que agafar tots els àmbits i que això estiguera
subvencionat per una universitat pública. Evidentment, doncs, ell ha elegit una carrera que, doncs mira, sentint-ho molt, no n'hi ha curs en la universitat pública, però segurament en algun altre lloc de la comunitat o d'Espanya possiblement n'hi hagi. A molts estudiants de la pública també ens consta anar-nos fora i així almenys podries tindre opcions a sol·licitar una beca. Molt bé, moltes gràcies. Jesús? Jo començo dient que el dret a triar el centre és lliure i que les beques s'han de cobrir a totes les persones en igualtat de condicions. Les beques sorteixen per a garantir que totes les persones puguen accedir a uns estudis dignes. La funció de les beques, òbviament, és igualar tant per dalt com igualar per baix. Tenim que ajudar, òbviament, aquelles persones que no tenen recursos econòmics, però també tenim que ajudar aquelles persones que trien estudiar una carrera que no s'oferta a una universitat pública. Perquè les universitats, siguin públiques o privades, el que fan és prestar un servei públic. I cada persona té dret a triar on vol estudiar i, òbviament, l'educació s'ha de garantir per part del govern. Molt bé, Marta. Bé, l'universitat privada el que fa és crear places, ho he dit abans, en funció del mercat, en funció de la demanda que tenen i no de l'oferta laboral que després podrem tindre. Estem, i molts de vosaltres heu manifestat que després d'estudiar no tenim feina del que hem estudiat, per això s'ha de crear les places que es creen tant a la pública com a la privada d'una manera racional i no d'una manera merament per interessos econòmics de qui gestiona l'empresa, en aquest cas una universitat. Quin és el model? Que tingues oferta pública per a poder fer aquesta carrera i no et faci falta una beca a la privada. I és el nostre model, ni més ni menys, que hi hagi oferta suficient per a que puguis estudiar el que tu has triat en una universitat pública en igualtat de condicions. El que no és acceptable és que tingues que anar a la privada de manera obligatòria. No al revés, vull dir, no podem estar fent de les beques, que són les beques en la privada, són una manera de suplir una mancança de la pública, la manera de funcionament. Al revés, hem de millorar la pública per a que l'oferta siga digna i per a que tot el món pugui accedir a la pública en igualtat de condicions. Molt bé, tenim un últim torn de paraula del públic perquè estem ja pràcticament fora de temps. Sí, bueno, gràcies al Consell per organitzar aquest acte. Jo entenc dels quatre candidats, segons heu dit al principi, que esteu a favor de fer un pacte educatiu. La realitat és que quan el candidat del PP ha comparat la LOE i la LOMCE, hi ha que tindre en compte que la LOE va estar aprovada per diversos partits al Parlament amb l'únic vot en contra del PP i que la LOMCE va ser just al revés. Només va votar a favor el PP i van votar en contra tots els altres partits. No sé si aquesta és la voluntat d'acord necessària, però per als quatre vos pregunte si esteu a favor d'un pacte educatiu de manera real. Sou conscients de que vos haureu de sentar a Esquerra i a dreta del Parlament i en aquest cas la posició, per exemple, del Partit Popular, veient que no són capaços d'arribar a acords, com quedaria? Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Vos demanem molta concreció perquè encara queda un últim torn de conclusions. Marta? Bé, jo també ho he comentat en el meu primer torn d'intervenció. El pacte educatiu és necessari, però és necessari mitjançant el consens. És necessari tenint en compte a totes les institucions, també les institucions autonòmiques que tenen competències en educació. No podem deixar fora d'aquest pacte tampoc a la comunitat educativa, al professorat, als estudiantats. Hem de fer un pacte on estiguéssim tot el món representat. N'hi haga un consens i n'hi haga un diàleg. Això, evidentment, ens portarà a tot el món a tindre que fer concessions i a tindre que reclamar coses, però és fonamental que siga un pacte educatiu on tot el món estiguéssim inclosos, on totes les institucions formen part d'aquest pacte, tinguem veu i tinguem vot a l'hora de decidir-lo. Com he dit abans, nosaltres considerem que el Pacte Nacional per l'Educació ha de comptar amb el consens de tots els partits polítics, inclús el del Partit Popular, encara que no compten la resta de partits polítics, i òbviament, qui més s'ha de comptar és en la comunitat educativa, que és qui realment coneix els problemes de l'educació. Nosaltres crec que durant aquesta legislatura ja s'ha notat que s'ha vist qui arriba a acords i qui no. Nosaltres anem a sentar-nos a parar en tots perquè considerem que l'educació no és bandera de cap partit polític, que és bandera de la ciutadania, de tots els espanyols i valencians, i per tant pues, n'hi ha que treballar tots junts. Molt bé, Maria.
No, evidentment cal un pacte que tindrà que ser consensuat i dialogat. Sobretot per a nosaltres el que ha de primar és la voluntat de la comunitat educativa, de rectors, rectores i representants d'estudiants. Si els partits polítics aconseguim ficar-nos d'acord, pues ja serà un gran avanç. Si no, pues bueno, intentarem sobretot que s'aprove un pacte per l'educació en el més ample consens possible. Això sí. No sé si voldrà dir que el Partit Popular votarà a favor o contra, però això tampoc ha de limitar un pacte per l'educació quan la comunitat educativa està d'acord en ell. Vicente. Jo crec que les línies roges abans de que saps què ha passat ja per les urnes, ja estem dient si el Partit Popular votarà a favor o en contra d'un pacte nacional per l'educació que encara se desconeix. Jo crec que és imprescindible, com bé han dit, i en això coincidís que en tots, que hi hagi un pacte on tots els agents educatius entren, un pacte on tots els partits se senten, parlen de veritat, i un pacte on se traga del debat públic l'educació, perquè no és tema de confrontació, on s'aconseguisca de veritat, per primera vegada en la democràcia espanyola, on s'aconseguisca de veritat una reforma educativa, que no té per què ser una derogació ad hoc, que hi ha gent que parla de derogació sense proposar un pacte real, una reforma d'una llei educativa que siga sòlida, que siga estable i que perdure anys rere anys, sinó que en cada canvi de legislatura, en cada canvi de color al govern, se modifique. Molt bé, moltes gràcies. Hem arribat al final del debat. Vam establir un últim torn de paraula perquè els candidats i les candidates tingueren ocasió de fer una exposició final dels seus plantejaments en matèria educativa. D'acord al sorteig, té la paraula el candidat del PP, Vicente Blay. Sí, jo per últim crec que hem tocat els temes més importants en matèria educativa. Hem parlat de la llei educativa, d'una possible reforma, hem parlat del 3+2, hem parlat de les beques, de l'educació pública en concertada, hem parlat d'eixida laboral, que és la meta final de tot estudiant i de tota persona que es forma, i és imprescindible que tinguem clar com se pot arribar a aquests objectius, que tinguem clar quin és el sol necessari per a que s'aconseguisca un sistema educatiu públic, que també concertat. Quan parlem de públic o parlem de concertat no estem excluint, estem complementant, que s'aconseguisca un sistema educatiu en el que tot el món tinga cabuda i en el que tinga veu tot el sistema educatiu, i un sistema educatiu que en definitiva permetisca que quan els llicenciats, la gent que se forme formació professional dual, isca al mercat, tinga un objectiu o tinga un horitzó on mirar i una meta que siga la de treballar, no com passava fa 4 anys, on únicament el 40% dels recients llicenciats trobaven feina, i sí, com ara, aunque queda molt per fer, sobretot des de l'esforç dels espanyols, un 67% ja dels llicenciats aconseguissin obrir-se pas en el mercat laboral. Moltes gràcies a tots. Molt bé, moltes gràcies. És el torn de paraula de Maria Suc, del PSOE. Bé, jo aprofitaré per a demanar-vos el vot, encara que jo crec que s'han quedat moltes coses per parlar i molts àmbits també que segurament als joves ens preocupen. Fonamental, nosaltres, el Partit Socialista, hem portat les grans reformes a aquest país, però no volem que mos voteu per això. Voleu que mos votem pel que estem fent en l'actualitat, pel que estem fent des del Consell de la Generalitat Valenciana, liderat per un socialista com és Ximo Puig, perquè volem traslladar-ho també a la resta d'Espanya. Volem que es voteu pel que som capaços de fer, però també que entengueu que aquesta breu legislatura de 4 mesos en el que Marta i jo hem tingut l'ocasió de ser diputades, hem aprovat infinitat de qüestions tan fonamentals com una llei d'igualtat salarial, una llei contra el canvi climàtic, la derogació de la LOMCE, podríem acordar també la definició de la condició de becari, que els becaris no siguin més precaris, sinó que tinguin els mateixos drets que els treballadors. I tot això són propostes que en la seva majoria ho ha presentat el Partit Socialista i que han sigut recolzades. A mi, repetís, m'hauria agradat vindre ací, contar-vos en quina fase de tramitació estan totes aquestes lleis, ja les presentaren, s'aprovaren, però no me queda altra que, bueno, acabar aquesta campanya electoral, tornar-vos a dir que les anem a reprendre, que anem a treballar sobre elles i que encara que el canvi s'hagi retrasat el dia 26 de juny, si aneu a votar, me dono igual aquí, voteu amb trellat, com dia la campanya del Consell de la Joventut de la Comunitat Valenciana, perquè el canvi aplegarà i ho farem possible també que el canvi se complete conforme s'està fent així en la Comunitat Valenciana. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. El torn de paraula de Jesús Salmerón, de Ciudadanos. El meu tancament d'aquest debat és que necessitem un pacte educatiu que
que sorgisca del concepto de tres fuerzas polítiques que conté a la comunitat educativa, un sistema educatiu que ens fique en la vanguardia de, o almenys ens equipare a la resta de països de la Unió Europea, un model educatiu que servisca com a motor de canvi, com a motor de canvi per als nostres joves, dins jo òbviament encara estic, i necessitem un model d'èxit, perquè la clau de futur passa per desenvolupar un sistema educatiu de qualitat internacional. En quant a les beques, nosaltres considerem les beques com una eina per a la igualtat d'oportunitats, i és que ningú s'ha de quedar sense poder estudiar, estudiar on estudia. N'hi ha que incentivar, òbviament, tenim que incentivar l'esforç, n'hi ha que premiar l'excel·lència, però sobretot les beques han de cobrir aquelles deficiències d'aquelles famílies que no tenen recursos econòmics perquè els seus fills puguin estudiar. Sos així podrem ser un país competitiu, sos així podrem fer que els nostres joves puguin competir en la resta de joves de la Unió Europea. També vull dir, que no ho he dit abans, que nosaltres volem garantir l'accés universal a l'educació dels xiquets de 0 a 3 anys i ajudar a les famílies amb més recursos econòmics per a que no es creen accés per falta de recursos, perquè és molt difícil moltes vegades conciliar treball en cuidar els fills de 0 a 3 anys. Hi ha que arribar a invertir el 3% del PIB en educació superior i farem una avaluació externa independent de la qualitat de les nostres universitats, perquè tenim que aconseguir que aquestes es fiquen al cap dels rànquings universitàries. En quant a l'educació pública concertada, torno a dir, som partidaris de l'educació pública, òbviament, però som partidaris també de fins que no hi hagi un sistema alternatiu d'educació pública que doni cobertura allà on la pública no arriba, i ara tenim la concertada que es va crear el 1985 pel Partit Socialista, pues de moment encara no poden canviar, no poden revertir totes les concepcions educatives. Molt bé, moltes gràcies. El torn de paraula de Marta Sorlí, a la Valenciana. Hem presentat les nostres propostes. Jo crec que damunt de la taula tenim dos propostes clares, tenim dos models educatius diferenciats, tenim un model elitista, un model basat en la meritocràcia i en la competició del mercat laboral, i un model basat en els drets socials, basat en la igualtat i basat en la protecció dels serveis públics, com ja està fent el conseller Marçà des de la Conselleria d'Educació. El model que hem tingut a estar ens ha abocat a la precarietat i a l'exili, ha abocat a la nostra joventut a que ja no ens isquen els comptes ni per a poder cobrar una pensió de jubilació d'ací uns anys, i no podem continuar permetent que ens prenguin el present i que ens prenguin el futur. El 26 de juny tenim l'oportunitat de revertir totes aquestes situacions, d'apostar per un govern de canvi, un govern plural, un govern que siga respectuós amb la nostra terra, amb la nostra cultura, i també que siga respectuós amb les persones i governe pensant en el benestar de les persones. M'agrada citar a una escritora catalana, Montserrat Roig, que diu que si hi ha algun acte d'amor, això és la memòria. Hem de tenir memòria el pròxim 26 de juny, hem de recordar qui ha sigut, qui ens ha retallat, qui ha sigut, qui s'ha embutxacat els diners de tots i de totes mitjançant la corrupció, quin ha sigut el govern de la falta del diàleg. Ho hem de recordar i tornem a aquesta segona volta d'eleccions amb ganes, amb força, amb il·lusió, més gent per a lluitar, per guanyar, ara sí que tenim la possibilitat de guanyar no només al País Valencià, no només a les comarques del nord, i facilitar un govern de canvi a Madrid que ajude a les polítiques que ja s'estan fent des del Consell Valencià. Molt bé, moltes gràcies, Marta. Per últim, per acabar, jo volia donar-vos les gràcies als quatre candidats per ser tan respectuosos al final en els torns de paraula i per facilitar el debat, al públic assistent i al Consell de l'Estudentat, que ara el seu portaveu conclourà l'acte per organitzar aquest debat. Moltes gràcies. Bueno, pues muchas gracias a todas y todos los que habéis hecho un hueco en la agenda para poder venir hoy. Creo que ha valido la pena, que ha sido un debate plural, democrático, respetuoso, en el que personalmente me ha servido de mucho, o sea, para clarificar las ideas. Pienso que todos los ponentes, muchas gracias por cierto, son unos ponentes de lujo, han expuesto perfectamente lo que representa su partido. Y nada, deciros otra vez más que muchas gracias y que tenéis a vuestra disposición al Consejo de Estudiantes de la UGI para lo que necesitéis durante estos dos años. Muchas gracias.